Benvinguts a totes i a tots, benvinguts a aquesta segona sessió de l'inici del curs acadèmic, cultural, artístic de l'Institut d'Estudis Ilerdencs. Tant als que esteu avui aquí, aquesta tarda, a la Sala Magna, com a tots els que ens esteu acompanyant des de casa vostra. Avui també tenim quatre dones, quatre artistes magnífiques entre nosaltres, que ens parlaran sobre art i imatge. Elles són la Isona Passola, la Lara Díez Quintanilla, que ens acompanyarà en pantalla, la Lídia Pujol i la Laia Soldevilla, que serà la moderadora. Com tenim toc de queda, i ahir se'ns va fer curt, jo ja dono pas a elles per a que comenci aquesta sessió. Però no ho vull fer sense abans enviar tot l'escalf del món a totes les persones que avui estan patint la repressió de l'Estat espanyol, com també per tots els que fa temps que la pateixen. Gràcies per la vostra valentia i no defallirem. Gràcies. Laia, quan tu vulguis. Gràcies, moltes gràcies. Benvinguts i benvingudes. Gràcies per assistir aquí presencialment i la gent per connectar-vos a aquest canal del web de l'Institut d'Estudis Ilerdencs i per assistir en aquesta segona jornada de les jornades Cultura Femení Singular que ha organitzat l'Institut d'Estudis Ilerdencs. Jo, com presentava l'Anna, soc Laia Soldevila, soc periodista al Digital Crític i primer de tot vull donar les gràcies al Juanjo, al Danui i a la Mercè López per convidar-me a participar aquí i a moderar aquest debat. La veritat és que és molt interessant ser aquí, com que soc de Linyola, sempre que puc venir a Lleida i estar parlant sobretot aquests temes culturals i socials amb gent d'aquí, doncs sempre és un orgull estar entre vosaltres. I ja veieu doncs, que aquests temps excepcionals han fet que no puguem estar totes les ponents que hi ha aquí físicament, però anirem connectant amb la Lara de tant en tant i ja veureu com, quan comencem, doncs, serà una cosa que no es notarà tant. Com ja sabeu, aquestes jornades de l'Institut d'Estudis Ilerdencs volen reflexionar sobre el paper de la cultura i de l'art com a element transgressor d'una banda i com a impulsor doncs, de la pròpia cultura. No? I també una mica volen parlar sobre el paper que hi tindrà la imatge en aquest tempestuós segle XXI que ja portem, ja ha començat. No? I això ho fem en el marc d'una pandèmia que crec que marcarà un abans i un després de moltes de les coses que passaran en el món cultural i en el món artístic i que en parlarem avui aquí amb tres persones que us presento ara mateix. Sapigueu que si voleu intervenir en aquest acte, si voleu fer preguntes, ho podeu fer a través del Twitter, a través del hashtag CulturaIEI28. I anirem recopilant les vostres preguntes i al final doncs, les traslladarem a les ponents perquè hi puguin donar resposta. Aquesta taula rodona té un títol potser una mica enigmàtic que certament amaga moltes reflexions possibles. És la imatge és art o l'art és imatge? És una mica molt ampli com a tema, però veureu que hi haurà molts elements que ens el faran aterrar i en parlarem amb tres persones que són de l'àmbit cultural, evidentment, però d'àmbits diversos amb la qual aquest debat doncs, quedarà molt enriquit. Us les presento. A la meva esquerra hi ha la Lídia Pujol, que és cantant i intèrpret, crec que la coneixeu molt, ha publicat una desena de discs, la majoria en solitari. Un dels seus últims espectacles està fet sobre el Raymond Panikkar, sobre les seves reflexions, i de fet ara fa molt poc acabes de treure un disc, Conversando con Cecilia. Bueno, just... encara no ha sortit, bueno, hauria d'haver sortit. El single, exacte, sí, no? Sí. Que ha estat gravat abans de la pandèmia. O sigui que és quasi sortint del forn. Al meu altre costat tenim la Isona Passola. Ella és productora, guionista, directora de cinema, presidenta de l'Acadèmia del Cinema Català, membre del Consell Nacional de la Cultura i de les Arts. No, ja no. Ja vaig acabar. Ex-membre. He estat 8 anys. És que els currículums s'han de renovar. Molt. Però ja has estat fins fa... Sí, molts anys. Sí. Exacte, molts anys. I també fins fa un any escàs. Això, prepandèmia. Prepandèmia. La Isona és productora de films d'èxit com Pa Negre o Incerta Glòria i directora de documentals com Catalunya, Espanya i L'Endemà. I també és professora universitària. Tampoc. És el primer any que no en soc.
Tinc el currículum prepandèmia, demano disculpes, però ja veieu que tampoc està tan desactualitzat. I connectada online, aquí darrere meu, tenim la Lara Díez, que és actriu, directora teatral, dramaturga de les companyies Retre Teatre, perdó si no ho estic dient molt bé, La Volcànica, que ha creat ella mateixa, són dues companyies, és una de les actrius que veieu cada dijous al Polònia de TV3 i enguany també és autora resident a la Sala Beckett. El seu darrer treball és una trilogia que es diu El buit de la parcel·la oblidada i que són tres obres que s'han anat estrenant entre 2019 i 2020 i també forma part del grup de peripècies liderat per Sergi Belbel. Ja veieu que són currículums molt amplis i que ja en si els seus currículums donen per parlar de moltes coses, però a mi m'agradaria que comencéssim a parlar en el moment actual, centrant-nos una mica i fent reflexionar, no? Perquè a vegades quan parlem d'imatge no sempre parlem de la representació concreta d'un objecte, a vegades parlem de la impressió que ens fa una cosa, no? De la imatge que ens dona una cosa. I a mi m'agradaria saber quina imatge creieu que s'ha donat de la cultura, cadascuna des del vostre àmbit, aquests mesos de pandèmia. Recordem que la cultura fou pràcticament la primera cosa a tancar-se junt amb les escoles. Fa poc, però, va ser declarada un bé essencial, no? Però realment ens ho creiem? Hi ha aquesta por de que els actes es tornaran a tancar? Quina imatge tenim de la cultura segura, com l'heu viscut, això? Si et sembla, Isona, comencem per tu, seguirem per la Lídia i acabarem amb la Lara. Jo crec que potser una de les coses, de les úniques coses positives que ha tingut la pandèmia és que ha demostrat individualment i col·lectivament que la cultura era necessària, la cultura com a defensa. La cultura té una llarga tradició com a defensa, no? Nosaltres, els que hem viscut el franquisme, sabem que va ser la nostra gran defensa contra la dictadura i ha estat la nostra gran defensa contra el tancament, contra la malaltia, ha estat el que ens ha permès fer el que permet sempre fer la cultura, que és obrir-te cap enfora, que és la reflexió, que és l'emoció, que és... El que passa que ho hem fet d'una manera individual. És veritat que la literatura necessita sempre un lector, les pel·lícules necessiten algú que les miri, i això es pot fer. El teatre es pot fer individualment o col·lectivament. Hem fet un exercici de quedar-nos amb la cultura, d'entrar-la dintre nostre, molt individual i molt enriquidor en uns moments que tot és tan extern i va a tanta velocitat. I per tant, s'ha llegit més que mai, s'ha vist més imatge que mai, la gent ha entrat als museus a través de... s'ha escoltat més música que mai i aquesta ha estat la gran defensa contra aquesta agressió exterior. I això queda. És a dir, tothom que ho ha tastat sap que ja ho té a dins. No? Jo conec joves que no havien llegit mai, que per primera vegada han llegit, jo què sé, els germans Karamazov, perquè clar, han tingut temps i dir... he descobert la literatura russa, fantàstic. O que han pogut veure pel·lícules que haurien trobat en un altre moment molt lentes i que les han vist entenent-les perquè tenien temps. En fi, i han sentit més música que mai, Lídia, no? Això tu ho saps, perquè està tothom tot el dia sentint música, cantant pels balcons, no podien llegir llibres pels balcons, però tocaven instruments als balcons i cantaven pels balcons. Sí, tu com ho has viscut, Lídia, això des de l'àmbit de la música? Perquè això que deies és el consum individual de totes aquestes coses. No s'ha deixat de consumir cultura, però des de les cases, no? I en el teu cas, com ho has viscut? Bueno, jo ho he vist, m'ha agradat molt això d'hem tingut temps. Aquesta cosa que penso sí que és molt important, que hem tingut temps. I també penso que és molt interessant la tensió entre lo bo que pugui tenir d'haver pogut entrar a museus virtualment, haver pogut escoltar música que a vegades anem tots tant o llegir o consumir també moltes sèries i moltes plataformes que ja estaven allà preparant-se per ser un absolut, com ha sigut ara mateix en la pandèmia.
Jo he entrat en pànic absolut també, sí, en pànic en el sentit de que bé, he vist persones sortint als balcons, aplaudint, he vist coses, fent molts concerts per streaming i a mi això m'ha generat una depressió profunda. Sí, molt profunda, sí, sí, perquè la presencialitat de les coses, tal com s'està controlant ara mateix i portant a tota la gent davant de les pantalles, o sigui, diguéssim que tot ho estem fent a través d'una pantalla, no? I a mi això m'espanta molt, perquè per mi la vida és presencial, o sigui, a mi el fet de la llibertat, he pensat molt amb la llibertat, amb el concepte de llibertat en el sentit de que és un fet, que és un fet en tant que hi som presencialment. O sigui, hi ha un risc, hi ha una exposició, és a dir, no hi ha llibertat sense límit i aquest límit, què és aquest límit? Una pantalla o és el meu propi cos? Però la gent t'ha sentit igual. A través de les pantalles t'han conegut, t'han sentit igual. Sí, sí. Evidentment que no és tan potent com quan els tens al davant, però jo que estic acostumada al cine, que no veig la reacció, perquè la pel·lícula l'enviu les sales i la veu la gent, el que és important, a part de la presencialitat, que és el que us dona energia als músics, quan feu els directes... O el teatre. Però els que estem acostumats a que ho fem d'una altra manera i no necessitem tant això, podem entendre que també us ha conegut molta gent que no us hauria conegut si no fos a través d'això. I que quan això passi, que passarà? Perquè totes les epidèmies, des de la peste bubònica fins a la grip espanyola, han passat i et situaran. I situaran en els músics. Jo he conegut molts músics a través d'aquests dies, de les cançons que feien. Ai, perdona, vull monopolitzar perquè hi ha més gent. No sé si tu volies com afegir alguna cosa més. Bueno, i després escoltarem la Lara i així tindrem aquesta panoràmica des de les tres. Jo el que volia era diferenciar, precisament parlava l'altre dia amb la Marta Millà, que és actriu, i em deia, bueno, ara els actors hauran de fer sèries. Què passa amb el teatre, què passa amb els concerts, què passa amb la vida en directe, em refereixo. O sigui, que és que, evidentment, entenc el que em dius respecte al fet de les pel·lícules, el fet de la imatge, el fet de la pantalla, no? que evidentment és en si un tot, o sigui, vestuari, actors, música, o sigui, és un tot. Els concerts és un lloc on és un lloc de trobada de la gent. Hi ha una diferència molt gran, que és un lloc de trobada, és un lloc de vincle presencial, almenys és com l'he viscut jo fins ara, i la gran crisi que tinc és la por de que sí, potser la pandèmia quedarà, però hi ha uns nous usos que generen noves costumbres i nous filtres que d'alguna manera... Tinguis por, i callo. No és por, és màxima atenció, perquè vivim en una societat capitalista que sap molt bé que les eines tecnològiques són un absolut, fins i tot per guanyar eleccions i per manipular la població, i jo crec que això, que aquesta eina tan potent, que la cultura també hagi de passar per aquest filtre i que a mi no em permeti, doncs potser... A mi ara fer coses en directe a través de les pantalles em genera un cert vertigen, perquè no és directament... Abans parlaves de la Cecília, no? Vull dir, la Cecília va viure amb una censura franquista com tal, però de sobte sortia en un directe i allò que no li havien permès gravar en un disc i tal, s'ho feia allà amb el directe i aprofitava una ocasió. Ara la meva intervenció directa davant d'una persona té un filtre, té un preservatiu, té algo que no és exactament allò que fa que jo sigui, no sé, més lliure, potser, no? Sí, que hi hagi aquest intercanvi. Lara, no sé si tu ho vius així també o ets més optimista com la Isona i tot passarà. Una mica una barreja de les opinions. Per començar, vull dir que estic molt agraïda i contenta d'estar aquí compartint aquest espai de trobada amb vosaltres, sobretot el tema de la trobada. No poder estar aquí em sap molt greu, però que m'agrada molt que es generin espais on encara es produeixi aquesta trobada, que penso que és imprescindible. Jo estic una mica amb les dues. A mi penso que va passar una cosa amb el confinament,
que és que de sobte es va produir un fenomen de saturació. En lloc d'aprofitar, com jo tinc més la percepció que aquesta pausa, aquesta possibilitat per pensar, per llegir, per estar tranquil, que tenien alguns privilegiats com nosaltres, perquè hi ha circumstàncies diverses que no van poder ni parar ni fer res, no? Però la gent que vam tenir el privilegi de poder parar, crec que tampoc vam aprofitar aquesta oportunitat, sinó que el que vam fer va ser saturar-nos completament. Jo de sobte tenia per fer gimnàstica, per tornar a fer tots els idiomes, per aprendre un instrument, per anar a tots els museus, per mirar teatre online, obres que no havia pogut veure, mirar pel·lícules, sèries, llegir-me tots els llibres que em volia llegir, comunicar-me amb familiars, amics, veïns... O sigui, era una saturació tan forta, que parla tant d'aquest món en el que vivim, completament saturat, que va crear, almenys amb moltes companyes, i ressono molt amb el que diu la Lídia, que va crear una sensació de bloqueig. Moltes companyes creadores parlaven d'aquest bloqueig, perquè a més teníem la demanda de aprofita, aprofita per crear, aprofita per escriure, aprofita per fer, ara quan si no ho fas ara, quan tindràs tot aquest temps per fer-ho, vinga, va, tu que estàs aquí a casa, que tens el temps... Llavors, aquesta macrosaturació acompanyada de la situació general, jo crec que va crear un cert bloqueig creatiu. A més, que penso que hi ha una incapacitat per poder agafar perspectiva del que s'està vivint, del que estem vivint ara. Vull dir que hi ha com una mica de... Vinga, creem coses que tinguin a veure amb la pandèmia quan la pandèmia no està superada. Tenim tot aquí, les imatges, tot està aquí als morros, i no podem agafar l'espai que l'art necessita una mica per agafar perspectiva, per entendre què està passant i poder processar-ho i elaborar-ho. I això és, jo crec que és un inconvenient que està sobre la taula. I després, sobre el tema de la creació en directe, a mi em sembla prodigiós i meravellós totes les iniciatives que han sortit, que han pogut portar, doncs això, que et coneguin, que no et coneguin, portar les teves creacions a casa, a la pantalla... Però per mi, o sigui, és impossible que eliminem la trobada real i la trobada, sigui amb mascaretes o amb distàncies, però la trobada és extremadament necessària. Jo he reprès una obra que vam estrenar i vam tancar el dia següent i realment les coses no es valoren fins que no es perden, no? Normalment, però realment el prodigi d'anar al teatre ara mateix o d'anar a un directe és un fet extraordinari que et fa estar present, que et fa sentir de cop... Jo no us entenc. Aneu dient com si ja s'hagués acabat. Estem passant un període. És a dir, això... Jo em sembla que no podem fer aquest alarmisme. És a dir, estem passant per una situació X, la imatge ha vingut per quedar-se, de la mateixa manera que quan hi va haver la impremta, es van produir molts llibres, es van produir llibres bons, llibres dolents, però la gent no va deixar de parlar ni de relacionar-se. Els mitjans de comunicació que tenim de xarxes han vingut per quedar-se i per multiplicar-se, però això encara fa venir més ganes de la presencialitat. Jo l'altre dia vaig anar amb el meu fill al teatre, té 26 anys, i vam anar a veure una obra i el sortí, t'ha agradat l'obra? Diu, no. Diu, el que m'ha agradat és tornar al teatre. És a dir, el desig que ens ha quedat, diguem-ne, enquistat, emergeix i dona moltíssimes ganes, fa venir moltes ganes de poder tornar a la presencialitat. És el desig, això els que fem guions ho sabem, no? Quan comprimeixes molt el desig d'una cosa, estàs creant un suspens i unes ganes enormes de què passi, no? Doncs jo ho veig així i per tant no veig que sigui incompatible per res. Entenc que estiguem en un moment complicat i que hi hagi gent, els que esteu acostumats al directe, que ho patiu més. A mi m'ha donat una calma tremenda, potser perquè jo porto una vida molt activa amb els rodatges i amb tot. Ostres, hem treballat els guions, ens hem comunicat virtualment però amb molt temps, sense presses. Vull dir que... Jo intento veure la part positiva, intento veure la part positiva per la cultura, perquè s'ha consumit més cultura que mai. És que els que estem preocupats perquè el món de la cultura és tan marginal i cada vegada hi ha la cultura de masses molt separada de la cultura de les elites, aquí s'ha barrejat tot. I això
bé, doncs, no fa que jo ho vegi d'una manera tan negra. Per tant, quan això passi, espero que aquest desig de consumir cultura, això que va dir el meu fill, que em va fer molta gràcia perquè estava absolutament feliç d'estar en un teatre físicament i de que els actors li haguessin explicat una cosa, que aquest desig s'hagi creat amb molta gent per anar a concerts. Però... jo em moro de ganes d'anar a concerts. Mira, avui venia veient tots els camps de Lleida. Jo quan veig el paisatge de Lleida m'emociono molt. I pensava, ostres, feia molts dies que no sortia. Quines ganes tenia jo de fer el trajecte que fos clar. Però consideres que aquest consum canviarà amb la pandèmia, no? Si estem parlant de virtualitat aquí... No, per la pandèmia no, ja ha canviat, ja ha canviat. I ja ha contribuït a això? Ja ha canviat, ja estem al segle XXI, no té res a veure el consum de cultura que es feia al segle XX, ni a través dels mitjans que es feia, de la que es fa al segle XXI. I assumim això i ho celebrem i ho aprofitem per fer la cultura millor i per fer-la arribar a més gent, o ens quedarem perduts en el passat. Però perdem presencialitat? Sí, Lara, digues. Perdó, una cosa que em feia pensar d'això que deies, que jo també m'havia plantejat molt durant la pandèmia, Isona, és això precisament que diu el teu fill. Jo durant pandèmia vaig pensar, què trobo a faltar del teatre? Trobo a faltar el teatre que estàvem fent? O trobo a faltar la presencialitat? Perquè crec que una oportunitat també que està fent la pandèmia és plantejar-nos quins continguts estem transmetent, quin teatre estem fent, quines creacions estem fent i si aquestes creacions les hem trobat a faltar o hem trobat a faltar més aviat la presencialitat. No? Que a mi, vull dir que a mi m'ha estimulat també el revisar contingut. Mm-hmm. Mira, exactament. Jo penso que ojalà no sigui una qüestió de que o naps o cols, sinó que jo crec que és l'atenció entre aquests dos extrems. Jo l'únic que dic és que cal estar atents perquè realment el món avança amb una pressa logarítmica, saps, amb una exponencialitat que és inabastable e intragable per la persona. I per tant, no genera pozo, no genera quelcom que dongui per mi, o sigui, per mi el que està plantejant ara la Lara és que realment els continguts, les obres, què s'està dient, de què estem parlant. He estat veient aquesta necessitat de revisar els paquets de les coses que portem d'haver nascut en un món en el que venim d'uns pares, venim d'una cultura, què és tot això? O sigui, per mi no és tant que haguem de veure si això és fantàstic i que bé que hem arribat a tothom. Per mi no és tant arribar a tothom, sinó arribar a la persona que tinc davant. Uh-huh. O sigui, per mi un escenari són 50, 100, 300, 1.000 o 100.000. Jo recordo això, com sortir al Camp Nou a cantar descalça amb una guitarra i anar a pensar en la persona, no en la quantitat de gent. Mm. O sigui, sinó, i aquell va ser el meu repte, va ser, ara vaig a cantar al País Petit a mirar-te a tu. Vull dir que està molt bé arribar a tothom, però no és per lo que jo em dedico a tot això. Mm. Em dedico a intentar aprendre què és aquesta aventura de ser la Lídia que s'exposa davant de la Lara, davant de la Isona, davant de la Laia, saps? O sigui, és algo que... Però els cantants, sí, els cantants canteu perquè us escolti la gent, perquè us escolti l'audiència. Sí. Està molt bé que pensis en un, però tu has parlat del camp del Barça, és a dir, tot allò, estaves cantant al camp del Barça, tenia un significat perquè hi havia tanta gent, perquè passava el que passava políticament i perquè a través de la teva veu i la teva pell ho connectaves a molta gent. Jo hi sentia, sí, el discurs de despedida del Mujica, de l'expresident d'Uruguai. Vaig emocionar-me. Si no arriba a ser per les xarxes, mm-hmm, jo em quedaria tancada en el meu país petit, que m'encanta, però que el vull connectat al món. I ahir vaig veure el discurs del senyor Mujica, que és per caure les llàgrimes. Un senyor que l'han tingut tancat no sé quants anys en un soterrani lligat de peus i mans i que després ha estat defensant la democràcia al Parlament, i fa un discurs de comiat i m'arriba per xarxes
Dic, uau, perquè tot el que diu és útil per mi, per la situació del meu país, dels meus polítics, eh? I ho ha viscut a l'altra punta de món. Bé, no podem pensar que no és bo el món del segle XXI de les xarxes. No podem pensar, perquè a més, us asseguro, és que ja no té retrocés, al revés, incorporem-lo i no el confrontem amb la presencialitat. No, perquè els certs... Si em permets, hi ha una imatge que potser ens serveix. Hi ha la imatge de l'arbre. L'arbre té unes arrels, té un tronc i té unes branques. Per mi, aquestes branques ens connecten, però ens connecten oberts i ens connecten per terra. Per mi, és intentar dir que per molta connectivitat que hi hagi, si no hi ha veritablement algú que està arrelat i que passa per la pell i que passa per l'encarnació i pel procés i per l'experiència, que és presencial, per mi són les dues coses. O sigui, per mi és una arrel i és una copa. Jo el que veig és que no esteu dient coses, coses bastant complementàries en aquest debat i esteu destacant diversos aspectes. Però sí que de tot això. La vida ara l'estem fent a través de les pantalles. Més virtual. Però el fet de que l'estiguem fent per les pantalles va amb el que deia la Isona, de que volem tornar a aquesta presencialitat perquè no hi hem de renunciar, o amb el que explicava la Lara, no? Si tornem a aquesta presencialitat, què és el que volem veure i què és el que volem que ens expliquin, què és el que volem que ens cantin, què és el que volem, quin cine volem veure, no? Que et fa plantejar tot això. A mi, si us sembla, aquest debat m'agradaria evolucionar-lo una mica i parlar sobre la gent que es dedica al món de la cultura. I estava reflexionant sobre això i pensava que cada vegada més hi ha aquest binomi de cultura i precarietat que van molt lligats, no? Molta gent que es dedica a la cultura doncs va molt lligat a aquest viure precari de viure malament de la cultura. I just aquesta setmana, al Digital on Treballo, a Crític, publicàvem un article del productor Eloi Aymerich i ell deia, ostres, els fenòmens aquests creixents i profundament injustos que ja fan encara més evident la Covid, serà que moltes creadores deixaran de poder crear en condicions dignes, no? Ell feia com aquesta advertència. I a mi el que us volia preguntar és què en penseu, no? Si us preocupa que hi pugui haver una limitació de veus a la cultura, quin surt perjudicat, quina imatge reflexarà la cultura. Si et sembla, Lara, aquest cop comencem per tu. Molt bé. Sí, realment crec que la cultura ara mateix, si aquest concepte, diem cultura i sembla que tots entenem el mateix, no? Però anem a pressuposar que sí, que la cultura, que és aquest imaginari col·lectiu, aquest coneixement col·lectiu que tenim com a grup, està, per mi, binària, en una estructura completament binària i dividida entre la part més elitista cultural i la part més de masses, i que aquesta frontera cada cop es va expandint més i cada cop ja es fan dos extrems completament polaritzats. Per una altra banda, hi ha la qui es dedica a la cultura d'una manera molt precària i qui té molts recursos per posar en cultura, que penso que són dues fronteres, dos continents que cada cop s'està polaritzant també més. I després també jo crec, recuperant també el que dèiem abans, que hi ha tecnoaddictisme, no? I tecnofobisme, que també hi ha com una separació de qui està molt volcat a tot el tema online i qui realment ho rebutja i busca més el que no té res a veure o no té res tecnològic en la seva creació. Llavors jo el que veig és que hi ha una situació cultural molt fragmentada, molt binària, on pertany aquí i allà, també a l'hora de definir-se a un mateix. Vull dir, hi ha aquesta història de tu que ets actriu, ets dramaturga, o què ets, en quina capsa estàs posada, en quin tipus de creadora ets, ets més de comèdia, ets més elitista, ets més de tal. Hi ha molta fragmentació. I jo, davant d'aquest panorama, que penso que és bastant fort en el sentit de dividit,
M'acolliria molt a la proposta, per posar una mica de llum, m'acolliria a la proposta que feia el Sánchez Sinisterra, que parlava de teatre fronterizo. I ell parlava ens il·luminava amb la proposta de ser persones fronterizas, que viviéramos en les fronteres, que és on no lleguen els ecos de les voces del poder. I és on ell explica, no, el seu manifiesto fronterizo, que als llocs on hi ha fronteres no es veuen les línies de la frontera. Nosaltres als mapes els veiem, però quan tu estàs a les fronteres no les veus. I que habitar aquests espais et fa obrir els horitzons. I crec que és una proposta molt interessant per trencar aquesta divisió tan forta. Mm-hmm. Isona, tu has estat productora i coneixes molt bé com és la precarietat del sector. Què et sembla aquesta proposta que fa la Lara? Jo tinc molt clara una cosa. Aquest país té un associacionisme cultural increïble. Uh-huh. És a dir, com que no hem tingut estat, hem construït un estat cultural a part. I som el país d'Europa que té més associacions, més associacionismes, des de les èpoques històriques. Al carrer on jo tinc la productora, que és el barri vell de Barcelona, hi ha 4 teatres. Un era dels anarquistes, l'altre era la Constància, l'altre era el de Sant Pere dels Catòlics. 4 teatres. Aquest país té una cultura popular molt potent, feta al marge de l'Estat i no. I després sempre hi ha hagut la cultura de l'elit, que això passa aquí i a tot arreu. I pel mig hi han hagut passadissos, d'una banda a l'altra. Hi han hagut passadissos claríssims on s'han fos les corrents. Estem al segle XXI. Tot això que tenia, que era molt clar, fins a finals del segle XX, ha trobat unes noves formes d'expansió i de difusió. Però no ho ha anul·lat, No ho ha anul·lat. L'associacionisme segueix sent vivíssim. I ni tan sols ho han anul·lat les conselleries de cultura ni les diputacions que han ajudat aquestes associacions. Al revés, s'ha reforçat. I ha tingut continuïtat amb la gent jove. Això pel que fa a la cultura popular. I pel que fa a la cultura, jo no em vull dir de les elites, em nego a dir que és la cultura de les elites, és la cultura més convencional, la que té a veure amb el teatre, que no és el teatre popular, que no són els gegants, que no són els correfocs, més intel·lectual, sempre ha sigut més minoritària. Però també és veritat que això que en diuen que a Catalunya hi ha 200.000 persones que ho veuen tot, dels 7 milions, 200.000, i no és que vagin al teatre 5 persones, és que una hi va 5 vegades. No? Però jo, per exemple, l'altre dia vaig llegir una estadística en un estudi que hem fet a l'Acadèmia de Cine, que Catalunya és considerada com a país, el país d'Europa on va més gent presencialment a les sales, a veure cine en les sales. O sigui, 3 cops l'any, és molt, Això ho pots fer extensible al teatre. Bé? És un país que s'ha defensat amb la cultura i, per tant, és molt actiu culturalment. Jo crec que, ja que tenim la sort, ja que tenim moltes altres desgràcies de ser d'aquest país, però que tenim la sort de que tenim aquest sector cultural de l'elit, que són 200.000, hauríem de punxar aquesta bossa i fer que s'obrissin corredors. Que jo crec que la nova política cultural hauria de ser, sobretot quan sortim de la pandèmia, portar la presencialitat, portar cultura al territori. Això és una altra cosa molt important, perquè les elites aquestes s'han format bàsicament a les capitals. A la capital, és el model de París. Barcelona està tot concentrat a l'Eixample. Dius, ja està bé, ja està bé. Obrim corredors, o sigui, jo crec que la política cultural del segle XXI, després de la pandèmia, ha de ser de dir, trenquem aquesta bossa de les 200.000 persones, pensem en el territori, per petit que sigui un poble, té dret a tenir cultura en directe, fem que els espectacles que es fan al Teatre Nacional, que duren 3 setmanes i que després es desmunten aquells decorats i no passa res, circulin per tot arreu, fem que els músics toquin per tot arreu i tinguem una mica la consciència, els que ens dediquem a la cultura i els que us dediqueu a la que maneu i que teniu poder sobre la cultura,
d'intentar trencar això, perquè la cultura no quedi a l'èlit, perquè tenim un poble, una població molt receptiva i no ho hem d'oblidar. I tenim unes bosses on això no hi entra. I per tant, jo sóc molt pragmàtica, és a dir, aprofitem tot el bo que ens donen les xarxes i tinguem molt clar com potenciem aquesta presencialitat absolutament necessària de la cultura, però trencant els 200.000 que ho veuen tot, perquè som 7.700.000. Almenys hauríem de ser un 10%. I si els polítics no es plantegen això, desaprofiten un background de població que tenen riquíssim. Clar, tens aquesta sensació? La cultura de les èlits, que hi ha gent que ho consumeix tot. Jo vaig començar fent un espectacle amb 11 músics i fent-ho per grans monestirs i grans catedrals i se'm va acudir que potser calia anar als llocs petits. I allà on precisament no hi arriben ni les institucions, ni hi arriben els pressupostos, ni hi arriba, però sí que hi viuen les persones i hi ha llocs meravellosos. Aquí a Lleida mateix, no? Si pots trobar o Sant Pere de Grau d'Escales enmig del costat de Busa o Ivorra al Mil·lenari, o si pots trobar-te a Sant Pere de Pons o Cellers o la Torre de Vallferosa. Hi ha llocs increïbles que són llocs de trobada que tenen a veure amb el patrimoni, amb la història, amb la cultura, bueno, amb la història d'un país. I són llocs de trobada al voltant de gent que treballa de manera que no dissocia el propi benefici dels altres, de manera ecològica, en projectes socials. Per mi, visibilitzar i posar la meva veu al servei d'això és l'únic que dona sentit a la meva professió. I buscar tots aquells repertoris que m'ajudin a posar aquests valors i a convidar la gent no sols a consumir coses, sinó a vincular-se a les persones, perquè crec que és en aquest vincle on la gent es convida a això que la fa sentir bé, que és estimar-se, no? I penso que això, que no sé si... Bueno, que si hi ha diners suposo que també es busca això, i si no hi ha diners també es busca això, i sí que la cultura sense... Jo el que he vist ara és que, per exemple, musicalment et puc dir que actualment els discs es poden fer amb estudis que tens a casa, el nivell d'escolta, el nivell d'aparells, la qualitat del so, la qualitat de les produccions, tot plegat ha baixat d'una manera increïble, a nivell de qualitat, eh? O sigui, jo em refereixo, però jo t'ho pots fer a casa i com les coses l'escoltem amb uns paràmetres d'MP3, amb uns auriculars així de petits, o sigui, jo penso que la qualitat, parlo a nivell musical, eh? Jo entenc que a nivell d'imatge són les 4Ks i venga cas i tot el d'allonsis, però a nivell de so, l'espectre de la nostra qualitat auditiva s'ha reduït a una basura. Basura de lo que és la nostra capacitat de que abans teníem uns equips, vamos, el meu germà tenia un equip de so i teníem uns baffles, teníem unes coses i ara mateix doncs sempre has de plantejar-te al final d'un procés creatiu si vols fer-ho perquè s'escolti amb una franja així, perquè tal i qual, perquè els mitjans, és tot com consum, no? Vull dir, bueno, per mi sembla això, aquesta tensió entre lo que sigui pràctic, lo que sigui arribar a tothom i no perdre el fonament, la qualitat, no? O sigui, no sé. Sí, parlem d'això, no? De públics i en qui arribem. Està clar que sou tres persones que us dediqueu al món de la cultura i que sou uns privilegiats, no? Molta gent que voldria estar al món de la cultura pot tenir un sou per dedicar-se al món de la cultura. No sé si això marca molt tots allò que expliquem i allò que arriba al públic, no? No sé si tothom es pot dedicar o pot viure del món de la cultura, més enllà de l'associacionisme, més enllà d'això que suporta, que la cultura és tot, no? Són molts àmbits i són molts aspectes, això és veritat. Però al final no hi ha tanta gent que pugui tenir un sou a final de mes que vingui d'aquest àmbit. No sé si això acabarà sent un hàndicap a l'hora de dedicar-se al món de la cultura i a la mateixa vegada a l'hora d'explicar coses des de l'àmbit més personal. No tothom es dedica al món de la cultura i per tant la gent que s'hi pot dedicar doncs a lo millor té un determinat perfil i altres perfils que queden completament a l'ombra del que ha de ser la cultura. No sé si tens aquesta sensació. Una cosa molt, molt important, que és que els artistes a Catalunya, a l'estat espanyol, viuen en precari en relació
als països de l'entorn. Des del CONCA, del Consell de la Cultura i les Arts, vam preparar una cosa que es deia, un document que es deia l'Estatut de l'Artista, que el vam portar al Parlament Espanyol i que està allà encallat per aprovar-se, però que dona a l'artista, li dona dret a l'atur, tota una sèrie de condicions que tenen els treballadors de les altres coses, com tenen a França. Jo que treballo en un món que hi ha molts freelancers, quan acaben una pel·lícula i no enllacen amb l'altra, doncs es queden amb l'atur a la meitat. A França hi ha una continuïtat amb això, a Alemanya, Anglaterra i Itàlia. Jo crec que si l'Estatut de l'Artista s'acaba aprovant, l'artista podrà tenir més continuïtat en la seva creació. De tota manera, dic que històricament molts artistes han viscut en precari. Igual que hi ha hagut molta gent, no sé, el Pedrolo era, ja que és d'aquí dalt, ho dic, era detectiu i escrivia els caps de setmana i a les nits. I en canvi ha produït no sé quants llibres. Hi ha pintors que pinten. Ara, dedicar-se professionalment, és veritat, és una sort. És una gran sort dir, puc viure en el meu cas, puc viure del cinema i de la imatge, sí. Tampoc et pensis que visc com viuen a Hollywood o com viuen a França o com viuen a Itàlia. Vivim amb molt esforç i amb moltes limitacions pressupostàries. Primera cosa, aquest país té un pressupost de cultura misèrrim. I quan dic aquest país, dic Catalunya. Catalunya arrossega des de les etapes del Pujol un dèficit en el pressupost que no és equiparable amb cap dels països de l'entorn. Que jo em comparo sempre amb els països nòrdics. Encara són més petits que nosaltres. Dinamarca té 5 milions d'habitants. Nosaltres dediquem un 0,7% del pressupost. I ara hem baixat al 0,6%. És una misèria. Vol dir que si la cultura, que van dient que és un bé essencial, no ho reflecteixen en els pressupostos, per poder fer totes aquestes coses que diem, de donar estabilitat als artistes, de que les obres tinguin continuïtat, anem molt malament. Jo crec que els artistes no hem de parar de reivindicar com a mínim el 2% del pressupost al nostre país i que es dediqui un tant per cent per habitant raonable, equiparable als altres països d'Europa. A mi un pam de carretera més o un pam de carretera menys, no, amb cultura és molt. Perquè la cultura, que a sobre dona molts beneficis, perquè dona molts diners, en necessita molt menys que les carreteres. I això jo crec que és un dèficit que anem arrossegant. Hi va haver un període de la Conselleria de Cultura durant el tripartit, justament, que per exemple en el camp audiovisual es va fer un esforç tremendo perquè hi hagués cine en català. Pum, després tot se n'ha anat. La crisi del 2008, ara el Covid. Doncs, escolta'm, jo crec que no només fem cultura, sinó que la puguem fer en la nostra llengua, punyeta, que és la cosa més elemental i més, més humana i més normal que algú que vulgui fer cultura en la seva llengua la pugui fer. Sí. Doncs mira, en el món del cine ara no es pot fer, perquè no hi ha els pressupostos que hi haurien d'haver per poder-ho fer. En el món de la cançó encara trobo que hi ha molts grups que estan cantant en català. I en el món de la literatura sí que penso, i del teatre, que hi ha un 50%. Jo si vull anar al teatre puc tirar a teatre en català. Si vull llegir una novel·la la puc llegir en català. Si puc, vull sentir un cantant el puc, o una cantant en català. Si vull veure una pel·lícula en català no la puc veure. I si vull veure una sèrie no la puc veure. I els joves veuen 6 hores, un 75% de joves veuen 6 hores al dia. Sí, clarament el mercat està... Clar, o sigui que a mi m'agrada també incorporar en aquest debat sobre la cultura el debat sobre la llengua, perquè sí, em sembla que és absolutament indestriable. Bueno, i que té a veure amb, una mica amb la inversió que s'hi fa també, i no? Que s'hi fa. Sí, no està en el públic, de públic sabem que en podem tenir, però és una qüestió d'inversió. Lara, no sé si tens aquesta percepció de que falta inversió en la cultura i que això és una mica com un efecte dominó, no?
Completament, o sigui, no puc estar més d'acord amb el que diu la Isona i el que diu la Lídia. Vull dir, realment falta inversió, però jo crec que passa molt també per la fins a quin punt nosaltres veiem que la cultura és, o sigui, la seva capacitat transformadora que té. Com a societat hem de poder assumir entre totes i tots, no només els que ens hi dediquem a la cultura, sinó que realment és necessària, és imprescindible. Aquesta concepció jo crec que no hi és com a cultura de poble, que és necessària i imprescindible. Perquè si depèn de qui li preguntes, te dirà, bé, l'art és aquesta cosa elitista d'aquella sala blanca amb un quadre... Vull dir, amb això que has dit, Isona, de descentralitzar, jo és una de les lluites que estic completament d'acord que hem d'anar a totes per la descentralització, perquè si no al final la cultura és allò que passa a l'Eixample de Barcelona en un moment donat, i és cert que ho hem de moure, però hi ha d'haver una concepció col·lectiva de que la cultura és un bé de primera necessitat. I no crec que hi hagi... I això també hi ha un punt de responsabilitat de les creadores i els creadors de que també ens ho creiem i de que l'habitem des d'aquí, des d'aquesta necessitat extrema que és tenir cultura i tenir oferta cultural i poder veure d'això. Ara que deies això, per mi la vida i viure són dues coses diferents i alhora són absolutament inseparables. O sigui, la vida, preservar la vida o alimentar la vida o cuidar la vida o escalfar la vida o tenir una casa on és absolutament necessari, però viure-la té l'aliment de la cultura, té l'aliment dels vincles, té l'aliment de la bellesa, té l'aliment de la conversa, de l'aventura, de l'encontre amb l'altre. O sigui, per mi, el que passa és que sí, que vas a una reunió i a lo millor exposes el teu projecte i t'atenen molt bé i després et diuen bé, i ara parlem en sèrio. I quan parlem en sèrio ja estem parlant de que hi ha una cosa que és seriosa i l'altra de la qual se'n pot prescindir. I aquest és un inconscient que el tenim, que és un inconscient que existeix, i la meva àvia em mirava als ulls i em deia i tu, nena, quan penses treballar? Perquè això que fas no és treballar. La meva àvia, evidentment, ens fa gràcia i és emocional. Però això, com parlava a vegades, aquesta cosa d'això que hem heredat també és algo que està en el nostre inconscient i que d'alguna manera ens convida a no prendre'ns seriosament això de donar-li sentit a la vida. Fins i tot ara mateix, Déu Covid, que és aquesta cosa que fa que arrasem amb tot el que no sigui preservar-nos de la infecció, o sigui, però a costa de tancar-nos, a costa de mil coses que estan passant ara en nom de tot això i amb la nostra entrega a aquesta situació i amb aquesta cosa moltes vegades infantil que ens estan fent fer, etc, etc, no? Vull dir que no sé, que sempre jo penso això, que màxima atenció a lo que diem sí, a lo que diem no, a lo que no estem dient res i estem i a donar deixant el valor que passi, i això té a veure amb la cultura. I a això... donar el valor que té la cultura que ha de tenir, no? Perquè sí. A vegades aquest parlem en sèrio vol dir comencem a retallar aquest pressupost d'aquest projecte que ens has presentat, per exemple. Recordeu la gent de casa que si voleu intervenir a l'acte i després comentarem els vostres comentaris, ho podeu fer a Twitter amb l'etiqueta #cultura_IEI28. Si us sembla, seguim i jo crec que convindreu amb mi que la cultura també ha de tenir aquest aliment transgressor que fa que repensem moltes coses del nostre dia a dia, de com funcionen les coses, no? I crec que la imatge és un element molt potent per fer-ho. Tu destacaves que el segle XXI serà el segle de la imatge, no? Els espectacles en directe que fas tu, Lídia, tenen aquest element transgressor. No, serà el segle de tot, però la imatge serà molt important. Serà cabdal. Cosa que abans no era. Però no taparà l'altre. No, el que hem intentat és que sumi. Sí, però serà una punta de llança. Perquè... Serà, ho impedirà tot, perquè ho envaeix com a continent i com a contingut. Sí. Quan deies que els joves es passen 6 hores davant de la pantalla, sí. Està bé 6 hores o... Què vol dir estar bé? Clar, vol dir que cada nit miren sèries, això és el que et vull dir. Fan quasi un horari laboral mirant la pantalla. Bueno, pues, jo no sé què en penses d'això, però a mi em preocupa. Per exemple, jo ara mateix, transgressor,
Transgressor per mi això és transgressor? Transgressor per mi ara mateix és anar a les escoles a fer actes de presencialitat, a dir-los, hola, mira, jo canto i així de bé i explico aquestes coses i m'exposo d'aquesta manera i tinc el coratge de ser qui sóc i t'ho ensenyo en un moment. Qui ets tu? O sigui, aquesta cosa de dir hola, per mi penso que s'està perdent el públic del futur, dels directes, val? Perquè si jo ja estic enganxada, si no amb 6, amb 4, la gent, els nanos que estan naixent només amb les pantalles, jo tinc curiositat, o sigui, jo ara aniré a les escoles a veure amb això, que amb el que m'estic quedant endarrere, que m'expliquin què però és això. Però també es comuniquen més que mai, eh? És a dir, es comuniquen presencialment i estan en contacte tot el dia. És a dir, a veure, moltes d'aquestes estones que estan, evidentment, senten concerts, miren sèries, treballen, i moltes es relacionen amb amics. Jo m'he passat un any i mig portant Incerta Glòria a les classes i explicant la Guerra Civil, i era a través d'una pel·lícula que havia filmat en imatge. Exacte. I després discutíem sobre la Guerra Civil. Exacte. És el punt de partida. Això només explica que no cal que ho contraposem. No. Evidentment que com a persones preocupades pel món hauríem de pensar que allò que arriba a aquelles 6 hores als joves haurien de ser uns continguts que els fessin crítics, que els enriquissin, que els sensibilitzessin. Aquí sí que ens hem de preocupar, perquè ens hem de preocupar pels continguts, perquè ja hi són. I aquí sí que hem de tenir una preocupació de com nodrim de continguts ja això que és inevitable, que és que la gent mira moltes hores, es connecta moltes hores a través de la imatge. Aquí jo crec que hi ha d'haver la gran preocupació. Jo, amb la qüestió de les sèries, que me n'haig de mirar per la meva professió, doncs em sap molt greu quan veig segons quines qualitats de sèries que veuen. Però també en veuen de les altres. A mi m'agradaria que, per exemple, a Catalunya es poguessin produir sèries perquè el talent hi és, que s'hagués treballat perquè una plataforma s'instal·lés aquí, que TV3 no anés a la deriva com va i seguís produint moltes sèries, però que s'hagués treballat perquè els nostres creadors poguessin fer sèries. A poder ser en la llengua del país, perquè pitjant un botó tothom la pot veure amb la llengua que vulgui, o sigui que no és excusa de ser internacional. Aquí és on crec que ens hem de preocupar. No tant per les hores que miren o no miren, sinó per què miren. I aquí els que fem cultura hem de tenir una gran responsabilitat de veure què els hi donem. Usar aquesta imatge sabent que els nous públics, això és un am molt fort, perquè doncs miren aquesta tele o miren, per exemple, la Lara al Polònia cada dijous, no? I d'alguna manera el Polònia ja té molts missatges, ja té aquest punt transgressor, ja està dient moltes coses. Tu com ho vius, Lara? Jo volia parlar d'un concepte que feia servir la filòsofa Marina Garcés, que és el concepte de que ens hem convertit en il·lustrats analfabets. En el sentit que diu que tenim un gran accés a la informació, però que la velocitat i l'arbitrarietat generen la impossibilitat de digerir, de comprendre el que s'està produint i transmetent. Per tant, o sigui, som il·lustrats, tenim accés a tot, però analfabets perquè no processem res. Jo crec que aquest és el problema de tot aquest, d'aquest sistema en el que entrem. No pas tenir-lo, és la utilització i com aquest sistema el que fa és fomentar el no processar. I el no processar, el que penso, és que fa que ens quedem amb imatges, no? Que els continguts ens arriben molt amb imatges massives i se'ns va creant alimentant un pensament a través d'aquestes imatges. Llavors, jo crec que la radicalitat de l'art el que fa és la transformació amb els continguts o amb l'accés o amb els directes d'aquestes imatges que ràpidament associem, per exemple, no? Jo ara mateix dic, ara convido a una eminència de la medicina que entri en aquesta sala. La imatge, parlant d'imatge, que tenim tothom d'una eminència de la medicina, és un home blanc,
50 anys polit amb bata blanca que es presenti aquí. Això és la nostra cultura de grup, la imatge que tenim com a cultura de grup de l'eminència de la medicina. I el que penso que la radicalitat de l'art i la transformació, sigui per via digital, no digital, directe, no directe, és transformar aquesta associació d'imatge amb conceptes que el que fan és que ens danyen, que ens fan mal i que ens aparten o que ens classifiquen. I crec que és aquesta la tasca forta. No? Programes com el Polònia el que fan és introduir dintre de a través de la paròdia i de la sàtira, el que fan és digerir situacions que són pràcticament indigeribles. I aquesta és la seva força i aquesta és la seva radicalitat. Jo crec que has parlat d'una cosa molt important, que és com la cultura crítica, no? Aprendre a mirar tot això que tot això que és l'art, no? Tenir aquesta cultura de saber què és el que hi ha i què és el que ens volen dir, que és per què veiem un home, per què quan pensem en un metge pensem en un home blanc de 50 anys, etc. Doncs perquè si no tenim una lectura crítica, això ens passarà críticament i pensarem que tots els metges tenen aquest perfil. Però si tenim aquesta cultura, direm, mira, això passa doncs perquè culturalment sempre ha sigut així, no? Aquesta educació crítica. No sé si compartiu aquesta idea de l'Ala. Totalment. Quan parla de temps, quan parlàvem d'aquest temps, per mi és prendre una mica de distància de les coses que estem tragant constantment per digerir-les. O sigui, és que el tempo torna a ser un altre cop, sempre són aquest binarisme que després ens produeix pues això, ser persones o ser coses més que persones. Llavors, si no hi ha temps de digestió, per exemple, ara que deies de la Marina, no? Ara he fet aquest disc de cançons de la Cecília, que és una cantautora espanyola que va morir amb 27 anys, un any després del dictador, i va quedar-se, diguéssim, en un lloc fronterer, que deies abans, perquè pertanyia a una família franquista, diguéssim, però va ser educada a l'estranger i tenia un despertar o tenia una visió que bueno, no es va quedar tranquil·lament gozando de sus privilegios, sinó que va posar la mirada en les normalitats i feia retrats de tot això, convidant a despertar la subjectivitat de les persones. A que cadascú... Que realment ese ramito de violetas o realment esa dama que miente porque tiene dinero y si no, no podría, etcétera, no? Precisament, només amb la qüestió d'anar a poc a poc i de digerir les coses i de que amb una paraula a vegades, si tens temps per badar una miqueta, allò et fa créixer un algo. Però amb aquest embotiment que tenim de tantes hores i de tanta informació, realment el que penso és que estem deshumanitzant la humanitat. Aquest cap de setmana, per exemple, a la Sala Beckett fèiem una conversa amb la Marina Garcés per poder analitzar, per poder aprofundir de manera filosòfica o des del punt de vista d'aquesta pensadora sobre les lletres de la Cecília. O sigui, ja no és només escoltem cançons que de la majoria de les vegades ni siquiera escoltem les lletres i així és com ens entren amb tots aquests missatges, etcètera, etcètera. Val? Pues és un moment, parem amb això. Jo ara te la canto, musicalment l'he despullat, l'he revestit d'una altra manera perquè veritablement surés la lletra, perquè moltes produccions musicals el que fan és enterrar veritablement els continguts i el que fan és que no puguis accedir, perquè musicalment ella, per exemple, que va fer una cançó que es deia Mi querida España, que va ser censurada, i que no era Mi querida España, esta España mía, esta España nuestra, sinó esta España viva, esta España muerta, esta España nueva, esta España vieja, esta España en dudas, esta España cierta. Tota aquesta realitat que contenim tots, aquesta llum i aquesta foscor, va ser censurada. Ella, i a més no sol censurada, li van posar un arranjament que era un bolero tropical. O sigui, una cançó amb una lletra, que era un contingut bestial, que ballaven a les festes, que no podies ni pensar-hi. És perquè hi ha molts mecanismes perquè tu no arribis mai a copsar el que l'artista pretenia o a tenir el temps de digestió de les coses. Es tracta d'això, de temps. Allò que deia Saramago, no? que el tiempo no es oro, que el tiempo es vida. No? Pues, si és vida, de quina manera el distribuïm i quins temps de digestió o per badar o de pozo, algo que todo eso, bueno, a mi és el que realment em preocupa. Però hi ha estructures del cervell que diuen, i això jo ho he constatat amb els 20 anys que he fet classe, que
El nostre cervell té moltes parts que no està desenvolupat. I, per exemple, una cosa que poden fer els joves, que a nosaltres ens costa molt més, és que poden estar a tres llocs alhora. I això no vol dir que no ho paeixin. Vol dir que ho paeixen d'una altra manera. És a dir, que la nostra percepció, que encara ve de segles de pair les coses d'una manera, no vol dir que hagi de ser sempre el mateix. El cervell humà canvia, s'amplia, abans la gent només parlava un dialecte i ara, si tu vols, pots parlar 8 llengües, i es ramifica el cervell. Jo no goso pronunciar-me en contra d'unes coses que venen i que sé que es quedaran i que sé que el ser humà s'hi adaptarà, perquè si una cosa té el ser humà és capacitat d'adaptació. I evidentment que aquest ser humà que pot estar a 10 llocs alhora, quan se'n va a una casa rural o se'n va a un monestir, també agafa una dimensió del temps. Vull dir que no perd l'altre. Jo sóc molt cauta amb això. El que sí estic d'acord amb vosaltres és que, que això ha anat tan de pressa que no s'ha pogut fer l'aprenentatge. És a dir, l'aprenentatge de la lectura té uns tempos, l'aprenentatge de la música té uns tempos. L'aprenentatge de la imatge ha arribat a una velocitat i estem treballant, per cert, amb una persona d'aquí, de Lleida, amb la Sònia Vella, tots uns programes perquè a les escoles s'introdueixi a aprendre a interpretar la imatge i a veure-la amb sentit crític. I és absolutament fonamental que el Departament d'Ensenyament es posi les piles, i sembla que hi està, amb què hi ha d'haver unes assignatures des de molt petits que ensenyin a graduar el temps de la imatge, a interpretar-la, a veure-la amb sentit crític, i a no empassar-se-la d'una manera absolutament superficial, sinó d'entrar en les capes i veure-li les trampes. Jo crec que això és molt important. I en aquest sentit podria connectar amb el que diu ella. I tant, i tant. O sigui, veritablement és tan important que si comencem a parlar d'aquí, construïm a partir d'aquí, fem. I si no, acabem. Sí. Ben bé que sí. Sí, jo volia fer una aportació de que en salut mental vam passar per unes eres, o sigui, a finals del segle passat vam estar dintre de... amb adolescents i amb nens, hi havia com l'era dels trastorns alimenticis. No és que desaparegui una i aparegui una altra, van fluctuant, però hi havia tot el tema dels trastorns alimenticis estava com protagonitzant el tema dels trastorns mentals. Després van anar viatjant cap al TDA, cap al trastorn per dèficit d'atenció amb hiperactivitat, i després s'ha anat cap a tot el tema del trastorn de l'espectre autista i tot l'autisme. El que vull dir amb això és que a mi em va semblar molt representativa aquest viatge de focus, en els que primer estem en una imatge i en una obsessió per una imatge concreta, es modifica cap a una incapacitat d'atenció de la multiplicitat de les imatges. No parlo ja que el TDA, que s'ha qüestionat molt i tal, però vull dir que s'ha centrat molt el debat en el TDA, en aquest incapacitat de concentració, i que després hem anat cap a la saturació màxima de l'autisme, no? I que penso que és va molt en paral·lel amb el que ens està passant en aquesta aparició massiva que no hem pogut tramitar. Crec també una mica que una imatge a vegades té el valor de dir-nos moltes coses i de generar debats. I quan pensava una mica de què podríem parlar, em vaig recordar que fa 30 anys les Guerrilla Girls, que no sé si sabeu que són un col·lectiu de dones artistes, van sacsejar una mica la societat americana amb una icònica imatge que era una dona nua ficada al revés amb un cap de goril·la. I aquesta imatge a sobre tenia un títol que deia «Les dones han d'anar despullades per entrar al Metropolitan Museum». I llavors hi havia una frase sota que deia que el 5% de les obres modernes eren dones, no?, de les que estaven a dins, només hi havia el 5% de les dones i en canvi el 85% de les obres hi apareixien dones, no? I aquesta imatge va ser una manera de reivindicar que les artistes modernes no apareixien enlloc, que aquesta presència femenina no sortia. No sé si
ens cal una imatge així per explicar que també les dones hem de participar més, hem d'estar, avui som quatre persones, quatre dones aquí, però en l'àmbit cultural moltes vegades tampoc és així, no és perquè no hi siguin, hi són, la qüestió és si ens cal una imatge, si ens cal alguna cosa per sacsejar aquestes consciències i dir no, ens hem de plantar, tenim el mateix dret d'explicar coses. Isona, per exemple. Em sembla que és de justícia. Eh? Exacte. I que és tan clar que és que no s'hauria ni de dir. És obvi que les dones són el 50% de la societat i, per tant, com a mínim hi ha el 50% d'artistes, el 50% d'enginyeres. Com que això no es produeix, perquè hi ha hagut molts anys d'ignorància de la dona, de situar-la com a objecte sexual o objecte reproductor, i no només s'ha vist aquesta façana, no s'ha vist res més, tenim l'obligació, durant un període de temps transitori, que ningú s'espanti, perquè algun dia espero que vingui la igualtat, de compensar-ho. I, per tant, insistir molt en que parlant-ne constantment, fer evident la desigualtat, la paritat és absolutament imprescindible en tot, en els llocs de treball, en els debats, en els presentadors de televisió, a tot, i evidentment, com que els homes porten molta trajectòria, costa de vegades trobar dones, però si es busquen les trobes, i les trobes molt bones, i les fas emergir. Per tant, jo crec que durant un període de temps molt fort, totes les institucions, totes les empreses han de fer un esforç per fer emergir el talent femení, el treball femení, i això no va en detriment dels homes, perquè t'estic parlant de paritat, no t'estic dient que em posis més del compte. Però clar, això obliga a un retrocés dels homes, perquè ho tenien tot. Bueno, doncs que es quedin els millors. També et diré una cosa, això no ho hem de fer només les dones, O això ho fem tots o no ens en sortirem. O això ho fem junts o no ens en sortirem. Ho hem d'explicar molt bé, ho hem de fer entendre molt bé, ens passem el dia explicant-nos com a dones, com a país, com a cultura, però vaja, a base d'explicar-nos molt, també aconseguim coses. I em sembla que amb això hi estareu totes d'acord, cadascú ho explicarà a la seva manera, però... Lídia? Tenim ella primer. Lara? És que jo no puc estar més d'acord, vull dir, totalment. I sobretot m'agafo això de que hem de lluitar totes juntes, homes i dones, perquè és com que la humanitat ha anat a menys de la meitat de les seves... A menys de la meitat de les seves possibilitats. Clar. De completament. O sigui, és una bogeria. I ho hem assumit com una cosa normal. Culturalment ho tenim allà com és completament normal. I això ho trobo terrorífic i hem de lluitar molt amb això. A mi, ja que parlem d'això també, voldria dir que a mi una dona que m'ha ensenyat i m'ha obert grans possibilitats creatives ha sigut la meva mare, que ella és infermera, no? I que també trobo que és una professió prodigiosa que habita en aquests terrenys fronterers entre vida, mort, malaltia, salut, i que és una professió completament silenciada perquè, evidentment, és històricament femenina, no? I ella feia una cosa, ho dic perquè recupera molt tot el que hem estat parlant, que és que s'asseia al meu costat a mirar les pel·lícules de Disney, que també ha sigut un gran monstre de creadors de ficcions masclistes i racistes, però a banda d'això, que és una altra conversa, ella s'asseia amb mi i m'ajuda a aquesta digestió, aquest esperit crític, preguntant-me què et sembla, no?, que aquesta sirenita doni la veu a una bruixa per un home que acaba de conèixer, què et sembla això, què et sembla que passarà després de que el vaixell marxi. I penso que és un moviment molt petit fet des del sofà de casa que a mi em va entrenar moltíssim una mirada crítica cap a unes estructures heteropatriarcals i que a vegades... que això m'ha fet pensar molt que a vegades moviments molt petitets fan una transformació immensa i fan una transformació molt gran. També una cosa que m'agradaria posar sobre la taula és quan jo llegeixo femení, art femení,
no? O llegeixo masculí, crec que aquestes dues paraules són aquestes paraules gastadíssimes i que han quedat pràcticament mortes de significat i que hauríem de trobar paraules noves per descriure el que fem les dones, el que fem els homes, que penso que s'ha donat unes voltes d'una manera que les ha destruït. Mm. Sí, això que apuntes d'aquest binarisme, vull dir, és ja molt... Bueno, el punt de partença de cada un de nosaltres quan venim en aquest món, doncs ja, vull dir, només aquestes dues categories ha quedat ja explosionat tot això, no? El que sí que és veritat és que el punt d'arribada o allò que d'alguna manera ens inspira, sigui quin sigui el gènere, etc., doncs què deu ser això de ser persona? Què deu ser això d'anar més enllà de si lo masculí, lo femení, lo trans, totes les nomenclatures possibles? Em refereixo que això de ser persona, evidentment, es camina amb dues cames, això està claríssim. Jo penso que és cert tot el que dieu que portem tota la història de la humanitat, pues caminant a la patacoja, i esto és així. I no sé exactament com és l'altra cama, si és de dona, si és de femení, si és exactament, però el que està clar és que no estem caminant aquesta aventura d'humanitzar la humanitat amb dues cames, que és el que sosté amb equilibri un trajecte, no? Orientat, i orientat cap a què? No. Vosaltres us heu sentit menystingudes pel fet de ser dona a l'hora de crear, a l'hora de produir, a l'hora de fer? Us han etiquetat com això són coses per dones? O us heu sentit aquest pes? Jo personalment no. Ho he viscut quan he sortit, perquè també he tingut la sort de sempre fer les meves produccions i haver trobat la música, la poesia i el teatre per anar coneixent-me a mi mateixa i anar desgranant els meus rosaris de contradiccions, no? I sempre he tingut els meus, no sé, potser he estat molt muy ensimismada o envoltant-me de la gent que sempre ha tret el millor de mi, perquè també he portat els meus projectes. Però sí que és cert que en el moment en el que he sortit d'això i m'he posat a treballar, doncs, o amb una obra de teatre o amb qualsevol altra història, sí que ho he trobat. Sí que ho he trobat i espeluznantment, de sobte, no? Vull dir, va ser un xoc davant la meva ignorància pel fet d'estar envoltant-me de persones que propiciaven els meus projectes i fer-los partíceps. Però en el moment en el que he sortit i m'he posat en relació amb el món i amb altres projectes, sí que m'ho he trobat, sí. Sí. Mira, en el món de l'art, jo he vist coses molt curioses. Jo he vist que a les dones els encanta ser actrius, però mai es plantegen de ser directores. Mm. Quan vaig començar a fer classe, totes les dones, quan preguntava, arribava, si parlant de fa 20 anys, què voleu fer? I totes les noies deien producció, que vol dir ocupar-se de la producció. Direcció no ho deia ningú. I ara sembla que a Catalunya estem a la paritat. Però s'ha fet molt, molt esforç per això. Inclús les institucions ara estan jugant molt fort. En el món de la cultura, jo he vist que moltes vegades les dones, quan podríem fer el pas, perquè és un món, diguem-ne, més lliure, no el fan. Hi ha com una autorrepressió. Uh-huh. No és el mateix en el món d'una fàbrica. Que aquest síndrome de la impostora. El món de la fàbrica, quan tu tens gent per sobre... Jo no he tingut gent per sobre perquè he creat la meva pròpia empresa. Mm. I quan vaig a parlar a llocs de dones sempre dic, escolta'm, si veieu que teniu obstruccions per dalt, masculines, el que sigui, creu la vostra pròpia empresa, sigueu emprenedores, perquè serà la manera de que no us trepitgin. Sí que diguem-ne que m'he mogut en un entorn, sí que et puc dir que he viscut injustícies. Jo he estat en un consell d'administració 8 anys, que érem 7 i jo era l'única dona. I t'asseguro que es notava que faltaven dones allà. Vull dir-te que m'he trobat com a excepció a molts llocs. I també et puc dir que en molts llocs he hagut de raonar 3 vegades més que els homes, amb més vehemència que ells, perquè s'acabés duent a terme la idea que jo deia, que al final el resultat que era la bona, però que sempre ho has de fer amb més esforç. Ara, m'agradaria pensar
que els joves no pugen igual. I m'agradaria pensar tota aquesta sexualització que veig en el món dels joves. Clar, nosaltres som d'una generació més reprimida, que està fent molt mal a les dones, també. Trobo que, per una banda, és molt important que no hi hagi repressió, és bàsic que hi hagi molta claredat amb la sexualitat, amb explicar-la, amb entendre-la, amb viure-la, amb sentir-la, però, ostres, les dones encara són molt víctimes d'uns esquemes masculins en relació al cos femení i al desig que senten per les dones. No s'ha trobat un equilibri en això. La generació de la meva mare, les dones no tenien desig, i només eren els homes i elles havien de tenir fills. La nostra ja vam començar a entendre que érem iguals homes i dones. Però encara els models masculins eren molt potents en les relacions. Em sembla que els joves encara no ho han trencat prou. Encara veig que un noi pot tenir moltes relacions i en canvi una noia té més d'una relació i ja li diuen puta. Saps què vull dir? Encara hi ha aquests tòpics ficats a dintre i ha d'emergir una educació sexual o una cultura sexual i eròtica molt amb els joves, molt més respectuosa, molt més entendre que l'altre és diferent, però que no vol dir que tu hagis d'estar per sobre o que l'hagis de mirar. Això sí que em sembla, estic detectant per la meva relació amb joves i amb els estudiants, em pensava que haurien fet un pas més que nosaltres i encara hi veig moltes rèmores. Això em sap greu perquè sempre és en detriment de la dona, sempre, sempre, això sí, aquesta atribució de rol sexual al qual la dona me'n puc enfotre, puc dir que és lletja o és maca o que està bona o que no sé què, puc menysprear-ne una a l'altra, aquesta té un polo, aquesta no... Això no està bé encara. Bueno, són tot d'exemples, no?, d'aquesta cultura patriarcal que tenim, no?, que fa que estigui sola en un consell d'administració com a dona i fa doncs, que tinguem uns costums i unes formes de relacionar-nos encara molt marcades per això. No sé, Lara, què em penses d'aquesta cosa? Tu has sentit un menysteniment per fet de ser dona, de les teves creacions? Sí, jo volia primer respondre una cosa, que és que crec que som responsables nosaltres, la gent que ens dediquem a la cultura i a la creació, de transformar aquesta visió i de donar a conèixer aquest procés, no? Que aquesta descripció històrica que ha fet la Isona, doncs també elaborar-la, plasmar-la, mostrar-la, perquè la cultura d'aquesta imatge massiva crec que està fomentant que tampoc no hi hagi aquesta evolució, sinó que se torni com enrere a la imatge, al postureig, a la hipersexualització, i que crec que és responsabilitat molt nostra de transformar aquests continguts i que s'associïn tant a aquest tipus de masclisme heteropatriarcal. Jo el que puc dir de la meva experiència és que només hi ha la formació teatral, ja aquí als anys 90 a Lleida ja han sortit escàndols a la premsa, ja només el fet d'anar a fer teatre com a dona ja t'exposava brutalment. Després, més endavant, per exemple, en el món de rodatges, en el món d'actriu, quan entres realment a una jungla de feres i de animals de la que t'has de defensar com puguis, però estàs completament allà abandonat. I a més es donava per fet que podíem fer una mica... tot és broma, tot és jijijaja, i pum, hi havia un matxaque molt, molt fort. Després, per exemple, en el món de la comèdia, hi ha un punt que, si ets dona, si te pots dedicar a la comèdia, si fas el perfil de guapa tonta o si ets lletja. Vull dir, això és algo que m'ha anat menjant, no? Una dona, si o fa aquest perfil, si té els cànons de bellesa comuns, o fa el perfil de tonta, o ha de fer, o si ets lletja te pots dedicar a la comèdia, i si estàs grassa també, si no, no. Com hi ha aquesta violència de la classificació del tema de la comèdia. Llavors,
les dones que ens dediquem també a comèdia, jo crec que ens trobem amb aquesta agressió també. Després d'aquesta agressió, quan s'ha posat més sobre la taula tot temes de Me Too, de no tolerem ja res, d'agressions, llavors hi ha la cosa de, ah, clar, perdona, te toco, però perdona, que ara no es pot tocar, que ara encara em denunciaràs. Això així, complet, en rodatges i en llocs teatrals és igual, hi ha com un, bueno, a veure si ara te m'enfadaràs. Això és una altra de les agressions a les que també estem sotmesos. I llavors, clar, després també hi ha la victimització, o sigui, t'acusen de que hi ha ara, amb el tema de les quotes, que hi ha una discriminació positiva, no? I llavors tu dius, vale, resulta que m'han agafat per fer això, perquè, clar, perquè estan complint quotes i perquè hi ha una discriminació positiva, no perquè en realitat això que estigui fent estigui bé, no? Llavors sempre hi ha agressió. Jo crec que, perdona, però les quotes són necessàries per arribar a la paritat. Sí. Clar, és el que defensava. A mi també m'han donat un premi que he dit, aquests per què em donen un premi a mi? Però que només tenien senyors en aquesta escola professional i aquest premi, jo no he fet res en aquest gremi. Però després he pensat, bueno, doncs ja pensen en la quota femenina. També m'ha fet ràbia, perquè a mi m'agrada que se'm valori pel que he fet, ja, no perquè ells no tenen dones aquí premia. Però és absolutament necessari les quotes pensant en la paritat. És més, hauríem de tenir una etapa compensatòria de pujar una mica més del 50% perquè la que vades baixes de la paritat, eh? Això també passa. No, jo estic completament d'acord amb que s'hagin d'imposar unes quotes, però que això també fa que hi hagi aquesta agressió també, de clar, com que ara estan ficant quotes, doncs t'agafen a tu per això. Vull dir que no deixem de rebre l'agressió constant, i després aquest síndrome de l'impostor és curiós. Jo, totes les meves col·legues, companyes, que es dediquen a la creació, a la direcció, i totes tenim aquest síndrome de l'impostor, precisament perquè ens ve socialment, no? I que hem de fer una feina brutal per trencar amb aquestes estructures i perquè no les tornin a, sobretot no les tornin a viure. Però les quotes també s'han d'aplicar als homes, eh? Jo, per exemple, no puc entendre que a les escoles només hi hagin mestres dones. És una cosa que jo, per exemple, penso que allà s'haurien d'establir quotes perquè les criatures, està molt bé que estiguin educades per homes i per dones, eh? Sí, que en una escola maternal, en una escola de criatures petites, una escola bressol, que hi hagi homes que aprenguin a cuidar les criatures. Aquí també hi ha d'haver quotes masculines. Mm. Clar, això és molt cultural, no? Perquè si no vas reproduint els models. Clar. És a dir, la dona és la que s'ocupa de les criatures petites i l'home... No, perdona. Els homes s'han de fer quotes perquè es posin a cuidar de les criatures petites, dels grans de casa, a ocupar-se, se'ls ha de potenciar això, perquè si no, inconscientment... Són professions feminitzades, una mica quasi cultural al món, que s'han de trencar. Per això, vosaltres, quins referents femenins dels vostres àmbits destacaríeu que us han inspirat, no? I que us han fet pensar i que tenen aquest element transgressor que dèiem que ha de tenir la cultura? Lara, si vols començar tu. A veure, referents... jo ara mateix diria, a nivell de teatre, la Clàudia Cedó va fer una obra que es deia Una gossa en un descampat, visibilitzant la història del que seria la mort perinatal, d'un fetus perinatal. I per mi ella és una creadora que admiro moltíssim i que penso que està fent una feina extraordinària. Ara està en un projecte que es diu Mare de Sucre i també amb temes d'inclusió, i penso que és extraordinària. Penso que hi ha una escriptora que també fa dramatúrgia, que es diu Cristina Morales, que és l'autora d'un llibre que es diu Lectura Fàcil, que és impressionant perquè transforma tota la mirada a l'univers progre. I realment m'ha transformat la mirada moltíssim.
Són, ara mateix, així improvisadament, te puc dir aquestes dues persones, però és que són infinites les que estem treballant dia a dia. Completament, completament. Lídia? Mira, a mi m'enganxes una mica així i ara no sabria dir-te. Ara m'he vingut, estava parlant que vaig veure precisament aquesta obra que em va agradar molt, que la dirigia el Belbel. I últimament vaig veure alguna obra també de la Elena Tornero. I com a dramaturga doncs, m'ha agradat molt i bueno, he vist un parell de coses o tres. I ara no, ja et dic, no, estava escoltant-la i no podia pensar en referents. Inclús a nivell musical, si algú t'ha influenciat. Bueno, a mi, una dona que m'ha influenciat molt i que bàsicament penso que sóc, bueno, no ho sé exactament, però que sí que és un punt de partença de la diversitat total, és una cantant i creadora que es diu Kate Bush. La Kate Bush per mi ha estat fonamental, per atrevir-me a fer el que se'm passa pel cap i per atrevir-me en aquesta cosa de la impostora. No? Vull dir, jo penso que bueno, era una època, era una dona d'una època potser una mica posterior del David Bowie i per mi ha estat bueno, molt, molt, molt important. Molt, molt. Isona? D'una manera pràctica, veure la generació de les nostres mares, com s'ha malaguanyat la seva capacitat per aportar coses a la societat i se les ha tancat, no totes, perquè moltes anaven a les fàbriques, en el reducte familiar i se'ls hi ha escapat la capacitat d'influir al món. Això m'ha revoltat. I des del punt de vista de pensament, clar, les meves predecessores eren la Simone de Beauvoir, la Maria Aurèlia Capmany, va ser importantíssima aquí, la Maria Aurèlia, per damunt meu la Montserrat Roig, totes les que ja començaven intel·lectualment a fer estructures mentals de denúncia i intel·lectualment a donar-nos arguments. Per mi ha sigut tota aquesta generació just, que per exemple amb la Roig està per damunt generacionalment amb mi, però quasi em toca i moltes vegades m'he sentit jo que havia d'influir a les meves alumnes, traspassar això que elles m'havien passat aquest a mi, fil violeta. A passar-ho, no? I sí, però a mi em sap molt greu, i sobretot perquè mira, en les societats agrícoles les dones tenien un paper molt clar. Les dones es cuidaven del bestiar, de les criatures, dels camps. L'únic que feien és que no anaven a la taverna a jugar del minu i a socialitzar i a beure copes. Però tenien un rol i eren respectades. Les societats industrials ho van destrossar. No et dic que no hi hagués forma de masclisme amb les dones, però era més equilibrat. No? Yeah. Les societats industrials realment van col·locar la dona molt per sota i nosaltres som producte d'això. I per tant hem vist pobres com se les ha marginat a les dones que ens han precedit a tots nivells, les que treballaven a la fàbrica i feien d'obreres no sé quantes hores al dia i les que estaven a casa estancades amb les criatures quan potser donaven 10 voltes al marit, m'entens? I haurien pogut portar fàbriques, portar empreses i ho haurien fet amb uns criteris molt diferents. Perquè ara no sé si és perquè ens ho hem hagut de batallar més, però és veritat que les coses que portem les dones funcionen més bé, potser perquè sabem que ens hi va la vida, no està tan regalat, potser no ho sé, però és veritat que les dones realment, jo treballo amb uns equips de dones sensacionals, tu. És que no. I treballem sense competir. I que les dones al final hi han sigut sempre també en el món de la cultura i hem dit aquí alguns referents o com deia la mateixa Virginia Woolf, no, que explicava que al món de la literatura moltes vegades aquelles signatures que hi deia anònim darrere hi havia una dona. Sempre hi han estat i no hi han deixat també de ser. Arribem quasi al final d'aquesta xerrada. I ens han arribat un comentari i dues preguntes que m'agradaria fer per tancar. Ja veureu que alguna pregunta és polèmica.
M'agradaria llegir primer el comentari de la Jenny Montagut, que diu que està clar que adoptarem nous costums i noves formes de consumir la cultura. Això ja era una cosa que passava, però que ara s'ha accelerat, que jo crec que és una mica de resum de lo que hem dit. I això no deixa de costat les sales, els teatres o els cinemes. No? Han de conviure amb aquest repte de la digitalització. Aquest és el comentari que fa la Jenny. I després jo hi afegiria, i han d'aprofitar les noves formes de comunicació per alimentar-les. No, i per atreure el públic que les escolti i que consumeixi cultura. Aprofiteu-les. Sí, segle XXI és el que dèiem, no? Això sí. Hi serà. I finalment hi ha dues preguntes. Una que és, quina és la vostra definició de cultura? I diu cultura així en general. Què? Definició de cultura. Ui, sí. Lídia, tu la tens més clara. Bueno, per mi és exercici de criteri, és poder-me relacionar amb la diferència i d'alguna manera rumiar-la i fer-la meva. És exercici de criteri per mi, és poder tenir una base a través de la qual pugui ser crítica, no empassar-me tot. Si em permets, hi ha una lletra del darrer disc aquest que es diu de la Cecília, una lletra de la Cecília que es diu Cíclope, que parla d'aquest monstre d'un sol ull, d'aquesta mirada plana que d'alguna manera el que fa és simplificar la realitat en un titular i repetir-la i repetir-la i repetir-la, que nosaltres ja estem davant d'aquesta mirada plana quan, a diferència humana, doncs tenim una mirada de dos ulls que té un camp, que té un camp de visió, una profunditat, etc. No? I diu la lletra, diu: miro el mundo por tu ojo y me parece que el despojo no está al despojo, que la riqueza no es tan rica, ni la miseria tan mísera, ni la vida tan efímera. ¿Será quizá que mis verdades son mentira? Fer-se aquesta pregunta ja és, diu, miro por tu ventana y veo la guerra desde la cama, el hambre sentada a mi mesa, un general a mi vera, blanca y negra es mi ceguera, y estas verdades de tanto peso son tan ligeras. Mirando por tu monóculo veo artistas de carne y hueso, de vez en cuando un abrazo, de año en año un beso, y estos algos que son nada, estas verdades de tanto peso son tan vanas. Y ahora ens diu, y ahora miro por mis ojos y me deslumbran las realidades. El rojo es siempre rojo, el negro negro y la mentira es mentira. Y no es verdad que mis verdades son solo mías. En aquest estar-se preguntant respecte a lo que un veu, lo que li diuen, les mirades dels altres, jo penso que la cultura és fonamental per aquest exercici de criteri que fonamenta la dignitat de cada un de vosaltres, em sembla. Lara? Jo diria de la cultura com a concepte més enllà de l'art, i diria que seria la percepció grupal, o sigui, la percepció que té el grup, domada i entrenada per la memòria d'aquest mateix grup. O sigui, és aquesta percepció compartida que és aquesta percepció que diu que una eminència de la medicina és un home blanc, no? I que aquesta cultura de grup està construïda per les imatges que associem a les paraules i els símbols. Això és la cultura. Seria com tot el nostre imaginari col·lectiu és la cultura d'un col·lectiu. Per això, l'art jo crec que és el motor principal que pot transformar aquestes imatges de grup i alimentar-se d'aquestes imatges i retransformar-les en una elipsi infinita. Aquesta part més col·lectiva del que és la cultura. I per tu, Isona, què és? Tot el que no és genètic és cultura. És així, perquè vull dir, cultivar el camp d'una manera determinada és cultura, però diguem-ne que aquesta seria la matriu antropològica de la cultura, que és immensa, que abarca la cuina, que ho abarca tot. És el que ens separa dels animals. Però llavors hi ha el que entenem cultura, que és la matriu clàssica, que s'hi afegeix el setè art, però que hi ha l'escultura, la dansa, la pintura, la literatura, etc. Que és l'elaboració que fa l'home d'uns actes de creació per transcendir, per trasbalsar, per emocionar, perquè el que ho rep tingui un esperit de revolta i un esperit crític,
totes aquestes coses les donen les manifestacions culturals i les donen individualment i resulta que defineixen col·lectivitats, perquè quan les comparteix molta gent s'estableixen les cultures nacionals. Està molt bé, perquè heu tocat com diversos punts d'això de què és cultura, no? La cultura no és u, no? No és una cosa, és col·lectiva i a més vol transcendir, vol té un missatge, no? per explicar. L'última pregunta que ens han fet arribar és aquesta i pot ser polèmica. Diu, ahir apuntava la Juana Dolores, que és aquesta poeta jove que acaba de publicar Bijuteria, que és el seu primer poemari, que haurien de ser només les èlits culturals les que parlessin d'art. Què en penseu? Està una mica com envasada al buit aquesta pregunta perquè no estàvem a la xerrada, llavors no sé amb quina justificació ho afirmava, però en tot cas potser aquesta idea de que coneixen, no? Que són les que coneixen això. Suposo que vol dir que hi han d'haver uns prescriptors que han de marcar uns cànons. Suposo que vol dir que totes les cultures fortes tenen algú que marca els cànons del que és bo, del que... Però, clar, aquests prescriptors han de ser creguts per la majoria del sector cultural. Suposo que deu voler dir això. Quan parla de les elites, jo no penso tant en que la cultura hagi de ser de les elites, jo soc partidària de que les elites es trenquin i que quan més s'obri la cultura i més s'escampi i més es descentralitzi, millor, però és veritat que totes les cultures tenen aquests prescriptors, diguem-ne que són una minoria, que hi entenen, que han treballat sobre la cultura, sobretot que han comparat amb cultures de l'entorn i, per tant, poden establir uns criteris i uns cànons. Si vol dir això, hi estaria més o menys d'acord. Mira, jo no sé, ara m'ha vingut, potser també perquè abans has comentat, quan ens preguntaves referents, no, i has parlat de les generacions anteriors. Per mi, fonamentalment, per mi una persona que ha estat fonamental ha sigut la meva àvia, perquè penso que era una dona d'una peça, que era el que veies és el que era, saps? I penso que és el fonament de qualsevol expressió autèntica, que per mi això és art, quasi bé. Perquè ella era una dona que no sabia escriure ni llegir, però t'arriba, et deia una cosa com, per exemple, un dia et deia, mira, nena, jo sóc única. No hi ha ningú en el món tret de mi com jo. I tu, igual. I si esperes que vingui algú altre a dir-te el que has de fer, vas venuda, perquè l'altre és un altre i fa les coses a la seva manera. Ara, això sí, si hagués sabut de lletra, no me les haguessin fotut de tan grosses. Vull dir que relaciona la lletra amb aquesta necessitat de, bueno, de passar semàfors en verd i no en vermell i aviam quan te la foten i no. Però ser un mateix, tenir el coratge de rebel·lar-se personalment per rebel·lar-se contra la injustícia, penso que és la gran aventura de la vida. I això m'ho va explicar una dona que no tenia... A mi m'agrada molt això que has dit, perquè la cultura és un ascensor social. L'ascensor social vol dir que tu has anat més enllà que la generació anterior, no? I en tota aquesta època que hi ha hagut del liberalisme capitalista, l'ascensor social han estat els diners. Quan tota la vida, en l'època de la teva àvia, la cultura era l'ascensor social. Jo crec que hem de seguir defensant que l'ascensor social, que vol dir que la gent vagi més enllà del que és, sigui la cultura i no siguin els diners. I potser el Covid ens ajudi en això. No ho sé. Esperem-ho. Lara? Sí, jo tinc... Màxima atenció, que deia la Simone Weil. Tinc aquesta mirada també, que potser és utòpica, que és de cultura sense corona, en el sentit de sense els diners posats al centre. És a dir, crec que l'error ha sigut que ja assumim tots que els diners estan al centre i quan te paguen, quan no te paguen, i que de la mateixa manera que amb medicina la vida està al centre i la salut hauria d'estar al centre, però la cultura, la vida també ha d'estar al centre i no els diners. I és la manera que podrem fer transformacions. I llavors, en aquest sentit, jo no parlaria d'elits, entenc la interpretació que tu has fet, Isona, que també estaria d'acord, però sí que
jo no vull una cultura d'entesos, no vull sentir més ja la frase de a veure, la teva obra, jo no n'entenc de teatre, però et puc dir, jo no n'entenc de teatre, no. O sigui, tots ens hem d'entendre i no ha de ser necessari tenir diners per poder gaudir de la cultura. I trauria radicalment la corona de tot això. I estic amb tu, Lídia, amb aquesta passió per la teva àvia, jo també tinc passió per la meva àvia, perquè realment jo no sento que hagi fet un ascensor social i hagi agafat els seus valors i hagi anat un pas més enllà, sinó que sento que he anat precisament passos enrere i que reescoltar-la em suposa tornar a créixer. I això jo crec que no té res a veure ni amb elits ni amb diners. Doncs moltes gràcies a les tres per venir aquí. Crec que com a colofó final em quedo amb aquesta frase que ha dit la Lara, de que la cultura ha de posar la vida al centre i no els diners. Em sembla una molt bona definició de quasi la vida, no? De la vida i de com ha de ser la cultura en temps de pandèmia i fora d'ell. Em sembla una definició molt bonica. Gràcies, Isona, per haver vingut. Gràcies, Lídia, per haver vingut. Gràcies, Lara, per connectar-te aquí i per explicar-nos totes aquestes coses. Gràcies a la gent que us heu atrevit a venir aquí a l'Institut d'Estudis Ilerdencs i a tota aquella gent que ens heu seguit i ens heu fet preguntes i que també ens han fet pensar. Jo volia dir una cosa. Jo volia agrair a l'Institut d'Estudis Ilerdencs, perquè sempre que trepitjo aquesta casa tinc la sensació que aquesta casa és molt important per la cultura d'aquesta demarcació, d'aquest territori. I els hi voldria reconèixer aquest mèrit. Reivindiquem-lo i que el reivindiquin des d'aquestes... Hi ha una pregunta al públic. Sí. Sí, del que hi ha aquí. Sí, tenim uns minuts. I tant. Però l'explico jo la pregunta, perquè per la gent que està que ens segueix online no et senten, per tant, jo l'explicaré. Bueno, volia donar les gràcies per aquest espai, perquè ja com dic ara la figura de Disney, en el que les princeses pintades relacionades amb la revolució, els que tenen les sorpreses, que bueno, que encara no estan obertes al món, que se podien quedar amb qualsevol persona que es volgués quedar amb elles, sense pensar si podien discutir-ho o no. Doncs entomem aquest agraïment a aquesta idea, no? de que hi ha dones de diferents edats que estan aquí avui, que està molt bé parlar de cultura i tenir un espai de reflexió des de les pel·lícules de Disney a tota aquesta part més artística que a vegades no tenim prou lloc per parlar-ne i per debatre, i em sembla que la gent que podrà recuperar aquesta xerrada doncs, tindrà molt material per pensar-hi. Si us sembla, ho deixem aquí. Gràcies a tots per venir i ens veiem per l'Institut d'Estudis Ilerdencs en alguna altra ocasió. Exacte. Gràcies. Ja està. Una hora i tres quarts, eh?